I arribarem a les 9 del matí i estan en marxa les primàries per acollir el candidat de Junts per Catalunya a la presidència de la Generalitat. Tenen la paraula gairebé 5.000 militants de Junts. Recordem que el president Puigdemont no es presenta a la reelecció. Hi ha 3 aspirants, que són Laura Borràs, Damià Calvet i Jordi Farrés. Les votacions es faran d'aquí a una setmana, el 28 i 29 de novembre, però abans els candidats han de fer almenys 4 debats electorals, un per cada demarcació, i avui aquí, al Matí de Catalunya Ràdio, el primer debat públic. Laura Borràs, bon dia. Molt bon dia, Laura. Benvinguda al Matí de Catalunya Ràdio. Damià Calvet, conseller, bon dia. Molt bon dia, Laura. I Jordi Farrés, molt bon dia. Molt bon dia, Laura. Benvinguts a tots 3. Abans d'entrar en matèria, farem un resum de la trajectòria de cadascú de vosaltres per situar-nos una mica. Laura Borràs. Laura Borràs, Barcelona, 1970, és filòloga, especialista en literatura comparada, va ser diputada al Parlament i consellera de Cultura. Abans d'ocupar aquest càrrec, va dirigir durant 5 anys la Institució de les Lletres Catalanes. En l'actualitat és la portaveu de Junts per Catalunya al Congrés espanyol. Se la considera pròxima als expresidents Quim Torra i Carles Puigdemont. De fet, Puigdemont la va fitxar com a independent per les eleccions del 21 de desembre del 2017. El Tribunal Suprem la investiga per unes suposades irregularitats al capdavant de la Institució de les Lletres Catalanes. Acusacions que ella nega i que sempre ha atribuït a una campanya política pel seu compromís independentista. Demana el vot a la militància per fer història junts. Laura Borràs, aquesta causa oberta al Suprem que podria desembocar en la seva inhabilitació la condiciona en aquesta cursa per les primàries? Aquesta causa condiciona en tot. Pensa que són 15 anys de presó que demanen, que és una absoluta bogeria per una causa que no existeix, dit per advocats, juristes de reconegut prestigi. Per tant, és una cosa que condiciona, però això és el que juga l'estat espanyol, a fer coses que condicionin, a fer coses que coartin la llibertat i que intentin fer que desapareixem del mapa. Volen intentar que, justament perquè la independència és la solució, volen intentar acabar amb el problema. Diu que no ha estat una decisió fàcil la de presentar la seva candidatura. Per què ho fa? Ho faig per molts motius, perquè jo vaig fer un pas, com ara heu dit, convidada pel president Puigdemont a formar part de la vida política, que no ho havia fet mai. La meva trajectòria era acadèmica. I, per tant, a partir del moment en què tu et compromets en un projecte, com va ser el de Junts per Catalunya, que era més que unes sigles i ho continua sent, és un espai de transformació i de suma de transversalitats per aconseguir l'objectiu, doncs aleshores he estat sempre a disposició, ho he fet com a diputada, ho he fet com a consellera, ho he fet com a portaveu i diputada al Congrés dels Diputats i, per tant, ara, en aquest moment, ho faig posant-me a disposició de la militància per intentar guanyar les eleccions el 14 de febrer, que aquest és l'objectiu. Anem a repassar el perfil del conseller Damià Calvet. Damià Calvet, Vilanova i la Geltrú, 1968. És arquitecte tècnic i graduat en Tecnologies de l'Edificació. Amb 16 anys es va afiliar a les Joventuts de Convergència Democràtica de Catalunya, on va coincidir amb Josep Rull. El primer càrrec que va ocupar va ser el de regidor al seu poble, Vilanova, el 1999. Anys després, i ja instal·lat a Sant Cugat del Vallès, va ser tinent d'alcalde en aquest ajuntament. També ha treballat com a tècnic al Departament de Territori en diferents etapes. Ara n'és el conseller, precisament en substitució del seu amic Josep Rull, empresonat a Lledoners. Des d'aquest centre penitenciari, Rull i també l'exconseller Jordi Turull avalen la seva candidatura. Calvet és membre de la direcció de la Crida i aquest estiu es va donar de baixa del PDeCAT quan es va consumar la ruptura entre el partit de David Bonvehí i el de Carles Puigdemont. Demana el vot perquè considera que decidir és prendre partit. Damià Calvet, què l'ha decidit a fer aquest pas endavant? M'ha decidit fer aquest pas endavant el compromís amb l'1 d'octubre, la voluntat de fer la independència i fer-ho des d'un govern fort. És una decisió personal, però també molt compartida, molt debatuda amb en Josep Rull, amb en Jordi Turull i amb tot l'equip que m'acompanya. Vostè quina imatge creu que projecta entre la militància de Junts per Catalunya, més després d'aquest pas pel govern de la Generalitat? Doncs això ho ha de dir el conjunt d'afiliats i afiliades de Junts per Catalunya, però jo crec que tinc una imatge de persona executiva, d'una persona compromesa
amb la causa de la independència des de fa molts anys, des de fa molts i molts anys. Ara citava el meu inici en la militància de la JNC, on vaig compartir també direcció de la JNC amb en Josep Rull, i al llarg de tots aquests anys el que he fet és, des de l'executiu, no tant dir que som independentistes, que en som, sinó intentar fer passes per fer la independència. Aquest és el compromís que jo tinc. I anem a presentar el tercer perfil del tercer candidat. Jordi Farrés, Barcelona, 1966. Advocat, professor de dret i economista autònom amb despatx propi. També soci fundador de l'associació Atenes de Juristes pels Drets Civils. La seva trajectòria política va començar a Convergència Democràtica i va continuar després pel PDeCAT, on formava part de la seva comissió econòmica. L'estiu passat es va donar de baixa d'aquest partit i ara és militant de base de Junts per Catalunya. L'any passat va participar en les primàries de la Crida per escollir el seu president, primàries que va guanyar Jordi Sánchez. Farrés demana el vot perquè entén que la llibertat no es demana, la llibertat s'exerceix. Per tant, no són les primeres primàries de les que es presenta Jordi Farrés. Per què es presenta ara per aquestes de Junts? Doncs em presento perquè precisament les llibertats i els drets, la forma de fer-los possibles és presentant-se, és formar part del procediment, i la millor manera de formar part d'aquest procediment, que el que volem és que ens porti la independència i la proclamació definitiva de la República de Catalunya, és formar part d'aquest procés, i en aquest concret cas de Junts per Catalunya. Borràs i Calvet acaparen tots els titulars. No sé si vostè aspira a donar la sorpresa amb aquestes primàries o dona per fet que és cosa de dos. Bueno, sí. De fet, jo és com si m'hagués colat en aquesta festa, però precisament perquè és una festa que val la pena jugar-la, ja només el fet de poder-me presentar parla molt de moltes coses. Parla de la fortalesa del partit, de Junts per Catalunya, que s'obre i permet que gent de base de la militància de Junts es pugui presentar en aquestes eleccions, pugui ser candidat, com jo mateix. Hem superat un nivell mínim d'avals i podem debatre amb persones que són molt conegudes, com la Laura, com el Calvet, i posar la nostra capacitat al mateix nivell que tots ells davant d'un mitjà de comunicació número 1, com és el de Catalunya Ràdio, avui aquí. Doncs aquests són els 3 candidats a les primàries de Junts. El matí de Catalunya Ràdio, amb Laura Rossetti. M'agafo per començar aquesta reflexió que feia el Jordi Farrés sobre la fortalesa del partit, un partit obert a la gent de base, però tots els partits tenen també febleses. No sé si la dispersió de tot aquest espai que va quedar després de la desintegració de Convergència és potser una feblesa pels candidats. Per exemple, quina diferència hi ha entre l'oferta política de Junts i del PDeCAT? Laura Borràs. Doncs mira, jo això ara ho estic vivint molt intensament a Madrid, perquè efectivament ens vam presentar tant el 28 d'abril com el 10 de novembre amb un missatge, amb un programa polític i amb algú al capdavant que és indiscutiblement el president Puigdemont, i això continua sent igual per nosaltres. És veritat que la importància, la centralitat que va tenir Convergència ha deixat al seu darrere doncs, una atomització de partits, de sensibilitats, i que jo penso que no deixa de ser, en el fons, una feblesa per l'independentisme. Jo que he estat, des de que vaig entrar a les llistes, una ferma defensora de la unitat, de posar per davant tot allò que ens uneix, que no pas allò que ens separa, perquè ja tenim a l'altre costat l'estat espanyol que fa tot allò que pot per separar-nos. Doncs és la màxima del divideix i venceràs, i també és la cultura popular que diu la unió fa la força. Doncs jo crec que hauríem d'estar treballant tots per això. Jo almenys puc dir que ho he fet des de totes les instàncies on he estat. Jo no he format part del Partit Demòcrata, del PDeCAT mai, però en canvi vaig anar al seu Consell Nacional dient: no sóc del vostre partit, vull ser també la vostra candidata, és a dir, vull posar en valor tot allò que ens uneix per poder defensar el que pensem que tots estem treballant per aconseguir. Damià Calvet. Sí, jo crec que no hem de subratllar tant les diferències com el que ens uneix, no? I jo em veig capaç de sumar energies positives de tota la gent que hi ha en el món del sobiranisme al voltant del projecte de fer la independència des d'un govern fort.
i més enllà inclús del sobiranisme. Em veig capaç de també sumar energies positives del país, de sectors socials, econòmics, de sectors de tot tipus de la nostra societat que encara veuen tot aquest procés de fer la independència amb un cert recel, no? I fer-ho precisament des d'aquesta fortalesa del govern, d'aquest anar sumant victòries que ens porti cap a la independència. I certament pel camí han passat moltes coses, no? Junts per Catalunya neix a partir de l'octubre del 2017. L'1 d'octubre hi arribem entre tots, hi arribem després de molts 11 de setembre en els que no preguntàvem el qui teníem al costat a la via catalana qui era, d'on venia o què havia votat, i a partir del 155, aquesta repressió terrible de l'estat espanyol que ha provocat presó i exili, aquella convocatòria electoral il·legítima del 21 de desembre, a la que havíem de participar per donar continuïtat precisament a l'1 d'octubre, l'haguéssim pogut afrontar a la clàssica, cadascú des del seu reducte partidista o amb un projecte que unís, no? I aquesta va ser la idea del president Puigdemont, aquesta va ser la idea de l'1 d'octubre, de crear Junts per Catalunya. Des d'aquelles dates fins ara, tot aquest espai que podem representar, la Laura, el Jordi i jo, i tanta altra gent, en Josep, en Jordi, el propi president Puigdemont, des del lideratge de l'espai, ha vingut presentant-se davant de la societat i a les eleccions com a Junts per Catalunya. Per tant, ara, de què es tracta? Dels que estem a Junts per Catalunya, un partit polític del qual tots els aquí presents en som afiliats i afiliades, doncs pugui continuar aquest trajecte. Però, i amb el PDeCAT, què els diferencia? És a dir, algú que hagi de triar una papereta el 14 de febrer, per què ha de triar el PDeCAT o Junts? Jo torno insistint... Però venen del mateix punt, no? Sí, torno insistint que el més important és el que ens uneix, i insisteixo que em veig en cor d'unir. Però, en tot cas, el PDeCAT ha triat. El PDeCAT ha triat no seguir estrictament l'1 d'octubre, al qual hi vam arribar entre tots, i no seguir el president Puigdemont. I els que estem a Junts per Catalunya hem triat precisament seguir sota el lideratge del president Puigdemont, el mandat, el camí de l'1 d'octubre. Jordi Ferrés. El que ens diferencia per mi és que som una eina, perquè els partits polítics són una eina per fer efectives les idees i portar-les en pràctica, nova, que ens permet, des d'aquesta novetat que no arrossega cap dels vells tics que pugui tenir un partit, i per tant ens permet organitzar-nos de la millor manera, de la forma més flexible, de la forma més oberta, de la forma més transversal, i per tant les portes es poden obrir molt més que no pas amb una estructura que comporta herències del passat i es percebeix per part de la ciutadania amb herències del passat. Aquesta és una de les avantatges per les quals podríem convèncer a la gent que votés abans Junts per Catalunya que no pas el PDeCAT. I l'altra cosa és la necessària generositat que hem de tenir tots plegats per, efectivament, aquesta unitat, que després ja debatrem com la fem, però aquesta unitat requereix voler-la i, per altra banda, dels que la volen, renunciar. La generositat comporta fer esforços i, per tant, trobar aquests encaixos, i en els encaixos, com amb els pactes, es guanya sumar, però també algú té que cedir coses per anar cap endavant. Ara mateix la unitat és com el nou Ítaca, pràcticament, perquè tothom la busca i ningú la troba. Jordi Ferrés, però hi és, el fet que Artur Mas hagi quedat al PDeCAT és una decepció per la gent de Junts? Per mi, crec que és un acte meditat i de certa responsabilitat. I no... Em sembla que si ell ha decidit que es queda al PDeCAT, doncs se li té que respectar i ja està bé. Jo, si em permets, respecte a aquest tema, jo li respecto absolutament la decisió amb el president Mas, però jo vull tornar a recordar que a l'1 d'octubre hi vam arribar entre tots, hi vam arribar sense atendre els orígens partidistes d'uns i altres, i que després de la repressió de l'estat del 155 el president Puigdemont va decidir, va transmetre amb uns quants, i jo hi vaig ser molt al principi, la idea de crear aquest espai, era un espai de Junts per Catalunya, i aquest espai de Junts per Catalunya ha existit, s'ha presentat a eleccions, jo sóc conseller perquè el 2017 vam guanyar unes eleccions com a Junts per Catalunya, el 2018 vam fer governs i per tant sóc conseller de Junts per Catalunya, malgrat no era un partit polític. I la Laura el mateix, al Congrés dels Diputats, o prèviament de consellera de Cultura o diputada al Parlament de Catalunya. No? I per tant, tot això ha sigut una realitat, ha avançat. Junts per Catalunya, encara que no fos partit polític, existia. I jo sempre deia, existia i existirà. Què hem fet ara? Crear partit polític, estructurar-nos, organitzar-nos amb un congrés,
que en època de pandèmia ha sigut difícil perquè s'ha allargat en el temps, però hem aprovat unes ponències, ens estem estructurant territorialment, ara fem aquestes primàries. Per tant, el camí que vam emprendre junts a l'octubre del 2017, n'hi ha alguns que hem decidit seguir-lo amb convicció, sota el lideratge del president Puigdemont i volent, des de les nostres posicions institucionals, fer la independència. Aquest és el camí. Laura. És que estem parlant sempre del tema de la unitat. I la unitat no pot ser maquillatge, no pot ser un discurs buit, no pot ser com la taula de diàleg, que en diem taula i diàleg i no és ni una cosa ni l'altra. La unitat ha de ser voler-la i treballar cada dia per aconseguir-la. El que calen són lideratges transversals que permetin i que facin viable aquesta unitat, els punts de trobada. I per això, en aquest sentit, Junts per Catalunya representava, jo crec que per moltes persones, aquesta idea de la transversalitat, aquesta idea que neix de la generositat d'un partit polític. I en aquest cas neix de la generositat del PDeCAT. Jo això ho he reivindicat sempre, perquè va ser un partit, a diferència d'altres partits, que va permetre plasmar aquesta voluntat del president Puigdemont de fer una llista de país. I penso, estic convençuda que Junts per Catalunya ha de poder ser aquest espai transversal que ens doni la força per aconseguir aquesta unitat que serà indispensable en l'objectiu que ens hem marcat. Aquesta transversalitat i aquesta generositat xoquen, per exemple, amb fets com el cessament de la consellera Chacón, que era l'única que hi havia al PDeCAT del govern. No, amb això som molt... No, perquè fixis, tornem a l'explicació. La consellera Chacón era consellera perquè Junts per Catalunya va guanyar unes eleccions i perquè estàvem actuant com a Junts per Catalunya. Per tant, en el moment en què algú opta i es situa en un àmbit que no és estrictament el de Junts per Catalunya, partit polític, doncs lògicament ha de triar la consellera o els regidors i les regidores que es van presentar com a Junts per Catalunya i que finalment no han fet el pas d'estar en el partit Junts per Catalunya. Això és així de natural. Dit això, el que hem de fer és sumar energies de tothom que, encara que ara estigui en un partit o en un altre, sigui i tingui la voluntat de continuar des de les seves posicions polítiques i institucionals el camí de la independència. La veritat és que jo m'hi veig en cor i torno a insistir, i el que és més important per fer la independència és que els independentistes estiguem a govern. I dins de que els independentistes estiguem a govern, que la força central i gran que representa Junts per Catalunya tingui la posició majoritària. Va, doncs anem a buscar aquesta força per l'independentisme, el 50% dels vots, que és aquest objectiu que s'ha fixat de cara al 14 de febrer. Què ha de passar si s'aconsegueix aquest 50% dels vots? Jordi Ferrés. Ser conseqüent. I ser conseqüent vol dir? Ser conseqüent significa que si tenim el 50%, més del 50% dels vots, que jo espero que sigui bastant més que el 50% dels vots, el que es produeix és que és factible, hi ha una majoria de la població de Catalunya que vol que l'esperit de l'1 d'octubre sigui una realitat i s'implanti per part de les institucions i per part del Parlament de Catalunya, que es proclami, que s'aixequi la suspensió, que el president de la Generalitat, etc. Tot això és el que s'haurà de fer possible. El que no sé si serà possible és fer-ho immediatament el dia de la investidura. Però el que no pot ser és que arribem a les pròximes eleccions i diem volem fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, perquè ja portem algunes que altres... Decepcions? No, decepcions no. Indicacions de que volem, però al final les circumstàncies es compliquen molt perquè estar davant d'un estat com l'estat espanyol, que és extraordinàriament repressiu, doncs ho dificulta més del que voldríem. Fa temps que tots voldríem que ja s'hagués fet efectiu, però ara sí que tenim un bon moment. El momentum que deia el president Torres que hem de buscar, efectivament, aquest momentum l'hem de buscar dintre d'aquesta legislatura i ho hem de fer, evidentment, amb intel·ligència, però amb fermesa. No podem anar només acumulant desitjos, sinó que aquests s'han de fer en realitat amb no només les institucions, sinó sobretot acompanyats de la gent, que aquest és el gran secret per mi i la gran estratègia d'aquesta legislatura que ve. Jo la veritat és que li he de confessar que a mi el debat del 50% no és el que em preocupa més, no és el central de la meva proposta. Jo tinc una proposta per poder fer la independència. S'han pres grans decisions en el món, els estats han pres grans decisions en percentatges molt diferents. La mateixa entrada de l'estat espanyol a l'OTAN o l'aprovació de la Constitució Europea, que tant ens mana, s'han pres amb altres percentatges. Per tant, jo crec que el primordial és un altre concepte, que és el d'aquestes victòries que sumin
aquest progressiu camí fins a arribar a un moment en el que puguem exercir, fer la independència. L'1 d'octubre va ser una gran victòria moral i política. I el 14 de febrer ha de continuar sent una gran victòria. I hem d'acumular més victòries. Hem d'acumular victòries fins que efectivament puguem trobar el moment en el que, amb reconeixement intern i extern, puguem fer la independència. No podem renunciar mai a la unilateralitat. Aquest és un punt irrenunciable, perquè seria com negociar amb una mà lligada a l'esquena, però sobretot el que hem de fer, més que fixar-nos objectius de percentatges, és sumar victòries. La primera victòria que hem de sumar és una majoria independentista el 14 de febrer. Per tant, una majoria independentista no renuncia a la unilateralitat. Mai. Damià Calvet, Laura Borràs? Bé, és que és evident que aquest debat sobre el 50% hem de poder ser molt clar. Seria una bona notícia superar el 50%? Ho seria, indubtablement, clar que ho seria. El que passa és que ara ja tenim més del 50% dels diputats independentistes al Parlament de Catalunya. En canvi, no hem fet passos per avançar cap a la independència. És a dir, que hem de poder saber que el que és fonamental és no ser diputats independentistes, sinó exercir aquesta condició d'independentistes per fer passos cap a la independència. El mur de Berlín, la nit abans que caigués, ningú sabia que havia de caure. Per tant, no podem donar un mapa del tresor i posar unes dates i llums i taquígrafs perquè ja sabem, a més, que qualsevol informació que pugui tenir al respecte a l'estat espanyol la utilitza per anar en contra. Però sí que el que és evident és que cal fer passes decidides i treballar cada dia per la independència, perquè si prenem altres camins, és evident que no avançarem cap al camí de la independència. Per tant, la gent que diu no, ara no hi ha pressa, no hi ha pausa. No hi pot haver pausa en el dia a dia per avançar cap a la independència. Com? Amb accions, amb polítiques, amb actituds que ens refermin en aquesta direcció, no en altres. Per tant, va ser un error posar terminis a la tardor del 2017 i els anys previs al referèndum, perquè veig que estan fent equilibris per no posar calendaris. Jo penso que no. Posar terminis, efectivament, força. Quan en una empresa o quan en una organització posem terminis, és veritat que tota l'estructura es posa en marxa per intentar complir aquests terminis. I també és veritat que no sempre els objectius sí que s'acaben aconseguint, la majoria de les vegades, si la direcció és raonable i es pot tirar endavant. El que també és veritat és que moltes vegades els terminis no es compleixen ni a les empreses públiques ni tampoc a les empreses privades, però l'important no és només el termini, sinó que sigui realment efectiu. I posar-se'ls obliga. I per altra banda, dius, i com ho podem fer tot això? Com podem lluitar per tirar endavant tot aquest esperit, tota aquesta idea, tot aquest compromís que tenim plegats? L'altre dia, ahir o abans d'ahir, va sortir una proposta d'Òmnium Osona, de l'ANC Girona, d'Alter CDR, de la Cambra de Comerç ara no me'n recordo, en el que estan proposant que fem un pacte, que se signin uns pactes de mínims de tots els partits polítics en relació al que estem dient. Una unitat per anar cap a fer efectiu aquest mandat i cap a la independència, l'efectiva independència de Catalunya. Subscriure, com a mínim plantejar-se la subscripció d'aquest pacte entre totes les forces polítiques, jo crec que seria, mantenint la independència de cada una i les seves estructures, una bona manera d'avançar cap a aquest momentum i cap a aquesta execució. Jo crec que cada moment té el seu relat, no? I en el seu moment tot el que va significar fixar terminis va servir per avançar i en definitiva també per fer l'1 d'octubre, que, insisteixo, va ser i ha estat una gran victòria moral i política. Jo crec que ara estem en un moment diferent. Havent acumulat la victòria de l'1 d'octubre i havent acumulat moltes més victòries que sumin, precisament serà aquesta suma de victòries la que ens portarà a la independència. Per tant, la meva proposta no és tant ni de percentatges ni de terminis, sinó de generació. Parlo que necessitem una nova proposta política, i jo la poso sobre la taula, amb un govern fort i amb un govern que sigui democràtic, que procuri generar progrés en la societat, que sigui sostenible, que sigui solidari. Al voltant d'aquests conceptes podem sumar victòries fins a arribar a aquesta plenitud nacional, que és la independència. Al final, la independència és només un mecanisme per disposar d'una eina, un estat propi, que ens permeti tenir un país de primera. Aquest és el concepte. L'1 d'octubre era un objectiu claríssim, però ara l'objectiu és molt difós. Quin és l'objectiu ara? Després d'aquestes eleccions del 14 de febrer, la propera victòria, la propera suma, quina ha de ser? Per on ha de venir? Una victòria molt clara seria l'amnistia,
Aquesta seria una victòria molt clara. L'1 d'octubre va ser una victòria, el 14 de febrer hem de tenir una victòria. Per poder fer la independència, els independentistes hem d'estar al govern, i jo aposto perquè la força majoritària de l'independentisme sigui la de Junts per Catalunya, i a partir d'aquí sumar victòries. Aquesta proposta política per una generació passa per aquestes victòries que ha assumit, la primera de les quals, per exemple, hauria de ser l'amnistia. I més enllà de l'amnistia, el reconeixement al dret a l'autodeterminació. Això només ho podrem plantejar si tenim la fortalesa suficient, si hem acumulat victòries, però hi ha molts altres temes sectorials, socials, econòmics, que també els hem d'anar sumant a través d'aquest govern fort. Quin ha de ser el següent objectiu, Laura Borràs? Jo voldria, si em permets, perquè no he pogut parlar quan estàvem parlant dels errors i en relació a l'1 d'octubre. Fins l'1 d'octubre vam ser impecables. De calendari, demanava sobretot el fet de marcar un termini. Efectivament, però marcar-se terminis ajuda a avançar en els objectius. El problema és que no comptàvem amb el que va passar, que és la repressió ferotge. I el president Puigdemont, que exerceix un lideratge absolutament honest, ha fet un exercici de reconeixement i d'autocrítica dient el nostre error va ser confiar en l'estat espanyol. Confiar que l'estat espanyol es comportaria com un estat, com en diuen i presumeixen sistemàticament, com una democràcia consolidada, i per tant atendria raons, escoltaria la veu de la democràcia, de les urnes, i per tant podríem parlar-hi, podríem dialogar-hi. I per tant aquest va ser, si de cas, l'error. Ara on som? Som en aquest escenari. Continuem amb la vigència del 155 que des d'aleshores, no? Totes les eleccions que s'han anat encadenant ens demostren que aquell estat de repressió continua present. Les circumstàncies són molt diferents. El que passa és que les circumstàncies de la Covid, la crisi econòmica que se'n desprèn, les dificultats que estan patint els joves, les famílies, els emprenedors, les petites mitjanes empreses, els autònoms, etc., són majúsculs. I això encara ha evidenciat més que mai com és d'important continuar avançant per tenir les eines, els recursos, disposar de tots els elements que ens permetin prendre les decisions en plenitud. No sempre en el marc d'una autonomia cada cop més iberitzada, cada cop més com un bonsai que van retallant i retallant i retallant les fulles. I, per tant, assolir aquesta plenitud nacional ens ha de permetre assolir els reptes que tenim ara i els que vindran en el futur. Per tant, el repte quin és? Guanyar les eleccions del 14 de febrer per oferir aquesta oportunitat al país. I això és el que pretenem des de Junts per Catalunya. És que la Covid i l'emergència sanitària, que és també social i econòmica, precisament ens ha mostrat totes les limitacions de l'autogovern. I certament en alguns moments aquestes limitacions ens han comportat fins i tot un cert desgovern, unes certes disfuncions que s'estan intentant corregir. Per exemple, ahir es va poder anunciar aquesta reobertura progressiva de l'activitat i de la mobilitat al país, que sens dubte ajudarà a que puguem combinar bé salut i economia. Això s'ha posat un gran esforç intern dins del govern. Jo n'he format part de la presa de decisions, com no pot ser d'altra manera, amb la resta de companys d'executiu. Perdoni que l'interrompi, llavors sabrà d'on surt la filtració, llavors? Miri, les filtracions no poden fer amagar que s'ha fet una grandíssima feina interna des del Departament de Salut i des de la resta de departaments per oferir un full de ruta de reobertura que combini la protecció de les persones i també la protecció de l'economia, i això és el que hem fet. No? Surten de govern? Pel camí poden passar coses, i nosaltres tenim unes condicions molt complexes. No? La primera, tenim el president inhabilitat injustament. La segona, som un govern de coalició. Som un govern de coalició sense majoria al Parlament de Catalunya i tenim moltes limitacions, precisament les que ens fixa l'autonomia, i són les que volem superar. El govern fort, aquest que ha de sumar victòries socials i econòmiques, també institucionals, també polítiques, és un govern que ha d'avançar decididament per resoldre els problemes de la gent, persones, famílies, empreses del país, autònoms del país, però també avançar decididament cap a disposar d'una eina, un estat propi, que ens permeti resoldre-les definitivament. Vostè sap si surten del govern, aquestes filtracions? Les filtracions no poden ocultar mai. Les disfuncions a mi em saben greu i distorsionen la nostra feina, però no poden ocultar mai la feina que hem fet, una feina rigorosa, sistemàtica, amb tots els sectors, de molt consens, de molt debat, i que finalment ens porta un pla de reobertura que jo crec que avui el país ha aplaudit. Alhora, tot aquest procés ens demostren les limitacions, les tremendes limitacions que té la nostra autonomia, i d'aquí la voluntat de ser un estat propi. També demostra com de desgastada està la relació entre Junts i Esquerra Republicana, que segurament tornaran a estar obligats a entendre's després del 14 de febrer i a negociar. Veuen possible reeditar un pacte de govern? Jo és el que voldria.
O sigui, jo, sens dubte, des d'una posició majoritària de Junts per Catalunya, la meva aposta és per fer un pacte de govern amb Esquerra Republicana. Serà aquesta unitat la que ens portarà a poder sumar més victòries i a fer la independència, sens dubte, però jo defenso Junts per Catalunya i que la gent voti Junts per Catalunya, que tinguem una posició central. Aquesta també seria... si Esquerra fos la força més votada, com indicava ahir el CIS, també hi entraria en el govern? No crec massa en el CIS, però en tot cas, fixi's que jo crec que per poder fer un govern independentista de Junts per Catalunya i Esquerra, el que necessitem segurament és que guanyi Junts per Catalunya. A l'inrevés, potser podrien passar altres coses que no sumarien. Doncs que es redités un tripartit, per exemple, no? I ens deixés fora a una força central, majoritària i gran i amb voluntat d'avançar cap a la independència com a Junts per Catalunya. I això és el que no pot passar. Laura Borràs. O tenim una majoria absoluta o pactem amb els independentistes. No hi ha més alternatives. Per algú que vulgui continuar treballant en el dia a dia, però amb un objectiu molt clar fixat. Perquè si no, és el que dèiem abans, ens desviem i llavors sí que quan algú es planteja fer un govern amb forces polítiques que no són independentistes, és obvi que aquest govern no avançarà cap a la independència. Això és obvi, és una premissa que no admet discussió. Per tant, o tenim una majoria absoluta que ens permeti fer això, des de Junts per Catalunya, o bé pactarem amb forces independentistes. És que no hi pot haver cap altra alternativa. Amb Esquerra i la CUP? Amb Esquerra i la CUP, naturalment, o si apareixen altres forces independentistes. És a dir, per nosaltres la decisió és clara en aquest sentit. Ara bé, abans ens preguntava per què la gent hauria de triar una papereta. Jo no diré quina papereta ha de triar la gent, jo diria per què han de triar la papereta de Junts per Catalunya. Perquè en el 21 de desembre sí que jo imaginava el vot independentista com que anava a una única saca que recollia tots aquests vots, amb independència de la via per la qual hi entressin. 3 anys després ja no puc dir el mateix. I la gent ha de saber també quina és l'opció que tria per poder materialitzar aquest objectiu de la independència, que és el principi de tot, diríem, perquè no totes les opcions permeten el mateix. Quan hi ha quan algú decideix aparcar la independència per dir ara no toca, quan ara toca més que mai, i la pandèmia ho ha posat de manifest, i ja ho farem d'aquí 10 anys, doncs és el que diu mira, ja seré vegetarià d'aquí 10 anys, vol dir que estarà 9 anys i mig sent carnívor, diríem. Qui està aparcant la independència ara mateix? He dit que hem d'avançar per aconseguir-la. Ara estàvem parlant de pactes postelectorals. És evident que hi ha un love is in the air, un ambient de flirteig entre els partits que podrien reeditar un tripartit, i ho veiem dia sí, dia també. I, per tant, això és una possibilitat real. Qui es planteja poder fer pactes amb partits no independentistes és obvi que no prioritza la independència. I, per tant, nosaltres, com que sí la prioritzem, l'alternativa només és la majoria absoluta o els pactes amb els partits independentistes. Ho està dient per Esquerra Republicana, tot això, Laura Borràs. Ho dic perquè els oients se situïn. Ho estic dient perquè la realitat és que ara tenim un govern de coalició, ara tenim una majoria absoluta de diputats independentistes al Parlament de Catalunya i no hem avançat cap a la independència per les circumstàncies que siguin o per la determinació o per al marc de joc del context de la repressió, que des del minut 0 al 30 de gener ja va posar les urpes al damunt de la sobirania del Parlament. I des d'aquell moment, fixi's que vam tenir una investidura ajornada, una investidura després prohibida, la de Jordi Sánchez ja amb les mans de Llarena des de l'Audiència Nacional ja no va permetre. Una investidura empresonada, la de Jordi Turull, el conseller Turull, que entre el primer i segon debat d'investidura va ser empresonat. I finalment una investidura inhabilitada, com la que hem tingut amb el president Torra. Per tant, aquest és el context i hem de saber com juguem la nostra força, i la força aquí només ens la poden donar els vots i l'obediència de quan rebem aquests vots de caminar inequívocament amb aquest mandat democràtic. I transmetre també l'actitud que hem portat des del passat, per Junts per Sí, amb Junts per Catalunya. És a dir, la nostra actitud sempre ha sigut d'anar junts, inclús abans de les eleccions. És a dir, no cal que fem diferents forces polítiques i anem a rascar per aquí, per la dreta, per amunt, per avall, perquè rasquem menys i tenim molta menys força. L'actitud inicial, i aquesta és la que tenim que reivindicar ara en les eleccions, sempre ha sigut intentem pactar, intentem fer pactes abans, intentem presentar-nos tots plegats sota un mateix paraigües conceptual de la independència, però la independència per fer acció social i per millorar aquest país i portar-lo a l'autodeterminació, que és el que ens permetrà pagar les emergències sanitàries com el Covid, pagar les infraestructures, pagar tots els serveis. És a dir, l'autodeterminació és d'on neix tot. Hem d'anar junts inicialment. Si no pot ser així, perquè no ha pogut ser, perquè si 2 no volen o 3 no volen,
no van junts, doncs fem-ho després. És normal, que ara és normal que parlem, perquè suposo que també és l'interès de la majoria de gent que ens escolta, no? Però la gent ho ha de saber. Parlem... Sí, però fixa't el que dirà Jordi. És normal que parlem de les eleccions al Parlament de Catalunya i dels pactes electorals i del futur govern, I de fet molts de nosaltres hem parlat de les propostes del que ha de ser aquest govern fort que ens faci ser un país de primera. Però en primera instància jo vull remarcar que jo em veig en cor de sumar energies del món del sobiranisme i més enllà del sobiranisme, energies positives del país per aquest govern fort i fer la independència. I en segon lloc, recordar que estem encara en el debat de primàries. I jo el debat de primàries també el vull centrar cap als afiliats i les afiliades de Junts per Catalunya. Un missatge als afiliats i les afiliades de Junts per Catalunya, a Junts per Catalunya, perquè es debati, perquè els quadres territorials i sectorials debatin, pensin i votin el 28 i 29 quin és el millor candidat per liderar la llista del Parlament de Catalunya, sempre amb aquesta idea del candidat efectiu i fer un govern fort. Per les primàries, ara el que toca és que els quadres de Junts per Catalunya debatin i pensin quin és el seu millor candidat. Un govern fort, un candidat efectiu, quin paper jugarà Carles Puigdemont tant en les eleccions al Parlament, no les primàries, sinó les eleccions al Parlament i al futur nou govern? El president Puigdemont és el president legítim. I, per tant, ell és qui lidera sempre políticament Junts per Catalunya, perquè així ho hem decidit els afiliats i les afiliades de Junts per Catalunya, que el van votar president. I ja, més enllà de la posició de presidència de Carles Puigdemont, doncs, per exemple, el secretari general, en Jordi Sánchez, i una executiva nacional, Junts per Catalunya és un partit ja estructurat i que té mecanismes de debat, presa de decisions i comunicació d'aquestes decisions molt ben resolt. I cada vegada una mica més. Aquestes primàries en són un exemple. A partir d'aquí, jo de vegades explico, a mi em fa il·lusió presentar-me com a candidat efectiu a presidir la Generalitat. És una decisió, abans ho dèiem, molt debatuda amb en Josep Rull i amb el meu entorn, però el que em fa més il·lusió de tot és que el president Puigdemont encapçali la llista de Junts per Catalunya, perquè ell és, des de la seva posició de, malauradament, exili, però des de també la seva posició de fortalesa institucional, és eurodiputat, està defensant el procés des d'Europa, ell és qui lidera Junts per Catalunya i qui marca el full de ruta de Junts per Catalunya. Per tant, aquesta posició volem que la tingui, almenys jo vull que la tingui, vull que lideri i encapçali la llista de Junts per Catalunya. Jo sempre dic que el president Puigdemont no és candidat a res, és que és el president de tots. És el president legítim de Catalunya, el que va ser apartat per l'aplicació il·legítima d'un article com el 155, i per tant ell és el que va al capdavant no només de Junts per Catalunya. M'atreviria a dir que moltes persones el reconeixen com un líder de l'independentisme. Per què? Perquè és el president legítim que va ser apartat, com dic, i perquè, a més, la dimensió internacional de la nostra causa està tenint un altaveu de primera magnitud en la seva pròpia figura. Deixa en evidència l'Estat i les seves institucions dia sí i dia també. L'Estat espanyol acumula derrotes judicials davant d'Europa també per la causa del president Puigdemont. Per tant, en aquest sentit és un referent indiscutible. No necessita sotmetre's a cap votació. És el president. I, per tant, en aquest sentit, ell jugarà el paper que vulgui jugar i tots li reconeixem. I, per tant, en aquest sentit, el seu pes, la seva posició és indiscutible i és indiscutida, que és el més important. I, per tant, forma part de tots els equips. Perquè estem treballant... jo estic molt d'acord amb el Damià quan ha dit abans és que els afiliats de Junts per Catalunya tenen el futur a les seves mans. Ells decidiran la millor candidatura, i jo sempre dic que la millor candidatura és la que triïn els afiliats per poder guanyar aquestes eleccions i per poder continuar justament amb aquesta feina que va començar el president Puigdemont i que nosaltres tenim el repte de poder acabar. Sí, el president Puigdemont, amb això coincidim tots, és un referent, és un símbol, no és només el president de Junts per Catalunya, a més, també és un símbol per Catalunya. I no només és un símbol, sinó que és un referent a Europa, i és un símbol també internacional. Aquest prestigi, aquesta capacitat que té d'aglutinar molta gent, molta més gent de lo que és el nostre partit polític, fa que liderar aquest projecte pugui fer-lo des d'on vulgui, des d'on li sembli, tant des de dintre de les llistes com des de fora. I, per tant, estarà on vulgui i nosaltres estarem darrere seu, al seu costat,
i apuntalant. Vostès reconeixen la figura de Carles Puigdemont com el president legítim. El fet és que de tots els càrrecs que van quedar destituïts pel 155, només se n'ha restituït un fins ara, que és el del major Trapero, que va deixar molt clar en seu judicial que tenia un pla, que estava disposat a detenir Puigdemont a la tardor del 2017. Ara Trapero torna a ser major, torna a tenir totes les seves funcions. Per tant, hi han pensat en què passaria si vostès tornen a governar i intenten de nou fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, que no sabem bé què vol dir això. També ens hauran d'explicar algun dia amb claredat. I tindran el major... Podem explicar ara. Però molt breument, perquè ens quedarem sense temps. Són dues preguntes, Llavors, què és el mandat de l'1 d'octubre i si han pensat en l'opció que tindran el cos de Mossos d'Esquadra amb un posicionament molt clar i molt definit? El mandat de l'1 d'octubre és 1, democràcia i 2, independència. Per aquest ordre, a més, el mandat de l'1 d'octubre va ser una festa de la democràcia. Moltíssima gent va sortir a defensar la possibilitat de votar. I van votar sí, van votar no. Va guanyar el sí per una majoria aclaparadora i, per tant, d'aquí ve la segona part del mandat, que és la independència. És la que no s'ha implementat. Per això hem de sumar victòries, i la propera victòria és la del 14 de febrer, sens dubte. I fixi's, jo respecte al major Trapero, el que vull subratllar és que la seva absolució, l'absolució de la cúpula d'Interior, el que demostra és precisament tot el retorçament que va fer l'estat espanyol per intentar reprimir idees legítimes, no? Jo vull recordar que els presos polítics van patir presó preventiva perquè hi havia una acusació de rebel·lió fonamentada, entre altres coses, per la participació dels cossos i forces de seguretat de la Generalitat en l'1 d'octubre. I això s'ha absolt. I, per tant, tota aquella presó preventiva que van patir durant setmanes i mesos i que va provocar que anéssim a Estremera i a Soto del Real, tot allò era fake. Tot allò era un muntatge de l'Estat. Molt breument. Breument, el que ha demostrat aquesta sentència és justament el desori absolut, la barbaritat jurídica, la greu injustícia que l'estat espanyol ha comès respecte del govern legítim i dels nostres líders socials. Perquè per les mateixes fets, per les mateixes causes, tenim persones que estan inhabilitades, tenim persones que estan en llibertat, tenim persones que són a la presó, tenim persones que són a l'exili, tenim persones que han quedat restituïdes. Per tant, això demostra exactament quina era la intenció de l'estat espanyol d'escapçar-nos absolutament. L'1 d'octubre, però, és un tresor, sobretot. És un tresor a preservar. I és l'obediència que totes les persones, i en el meu cas concret, perquè jo abans no formava part de la vida política i és l'1 d'octubre que marca aquesta inflexió, ens obliga a veure tot el que vam ser capaços de fer junts i tots els errors que podem cometre dividits. I, per tant, l'1 d'octubre ha de ser el referent, el far, però sobretot ha de tenir la conseqüència de l'obediència a aquest mandat, que és la implementació del que nosaltres vam votar. Volem viure en un estat independent en forma de república. És inequívoc. Aquest era el mandat de l'1 d'octubre i això és el que hem de fer possible. I el mandat de l'1 d'octubre, com implementar? Entenc perfectament i tot això com s'implementa. I have a dream. Tinc un somni. Quin és el somni? El somni és, en algun moment d'aquesta legislatura, de la mà de les entitats, de les associacions, de la població civil, tots junts, amb col·laboració, amb coordinació, amb complicitat, es plantegen deixar de fer una obediència amb un estat i amb unes institucions per passar a obeir a les estats i a les institucions legítimes. I aquesta obediència no es pot fer només des de les institucions, des dels diputats, des dels ajuntaments, des dels càrrecs electes. S'ha de fer amb ells i amb la gent. Per tant, carrer, gent, i en aquell moment hi ha un moment en què es proclama i es diu s'aixeca la suspensió, tornem a tenir aquesta independència, ens posem el dia 27, crec que era, d'aquells 3 segons de felicitat extrema en el que et sents una persona lliure, o sigui, realment com a poble et sents lliure. Doncs en aquell moment, aquest momentum és el que s'ha de crear. Com el crearem? Evidentment no ho direm, però es fa tal com ho dic, amb gent al costat, a dintre, i amb les institucions avançant de la mà. I trobar-ho és difícil, però ho haurem de fer. A més de sumar les victòries que deia el Damià, clar. Molt bé. Moltes gràcies a tots tres. És un debat de primàries, per tant el to és molt més alegre, molt més amè i més agraït que en un debat de... I us ho asseguro jo que he debatut moltes vegades amb altres adversaris i rivals. Això no és un debat, és entre companys i plantegem... Enfortir Junts per Catalunya, el que volem és enfortir Junts per Catalunya. S'haurà de decidir aviat com seran els debats electorals als mitjans de la corporació. Junts hi haurà de tenir veu, perquè precisament Junts no era un partit. Miri, en els últims debats hi van haver partits que no tenien representació que van tenir veu. Les campanyes
tècniques electorals han canviat molt, d'aquella rigidesa d'abans, en les que només podies tenir veu si havies tingut resultats, a l'ús massiu dels mitjans de comunicació i de les xarxes socials perquè tothom hi sigui, perquè això és democràcia. Gràcies a tots tres, Damià Calvet, Jordi Ferrés, Laura Borràs. Gràcies a vosaltres, com sempre. I molt bon dia. Gràcies.